Nosaltres avui comencem el programa parlant d'un projecte solidari, un projecte que es diu Vacances en Pau. És un projecte de l'associació Garrotxa amb el Sàhara, que consisteix en ajudar nens saharauis i que puguin passar unes vacances aquí al nostre país. Nosaltres en volem saber més i com que creiem que és un projecte que s'ha de saber i hem de col·laborar, volem explicar-vos en detalls. I és per això que nosaltres avui hem convidat a l'Enric Soler i al Hatrami. Ho he dit bé, Hatrami? Sí, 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 sí. Hatrami, sí. Gràcies per haver vingut, gràcies per estar aquí. A veure, Vacances en Pau, projecte de l'associació Garrotxa amb el Sàhara. Em pots explicar una mica, per si hi ha algú que encara no sap què és, en què consisteix aquest projecte? Aquest projecte consisteix en acollir durant dos mesos, els dos mesos d'estiu, els mesos de màxima temperatura, que són juliol i agost, el nen o nena que vulguin, i és per treure'ls dels camps de refugiats, per poder-los donar doncs, una alimentació més correcta, perquè allà estan visquent d'ajuda humanitària, passar unes revisions metges, que en tenen necessitat perquè allà és molt precària, tot i que la Creu Roja hi està treballant, però evidentment que no dona abast en, tots els fronts que tenen oberts. Llavors, alhora també és que descobreixin una manera de viure, que això els pot incitar doncs, a poder lluitar per poder aconseguir doncs, que, primera, retornar al seu país, que els hi van invadir, i alhora també doncs, estimular-los amb que, si més no, doncs, que busquin altres maneres de viure que, o fins i tot si s'escaigués, cosa que no m'agradaria gaire per això, que es quedessin als camps de refugiats, perquè es mereixen recuperar el seu país que els hi van robar. Aleshores, aquest projecte consisteix a buscar famílies, no? Perquè sí. Aquests nens que estan visquent allà, llavors aquest estiu no el puguin passar tan malament i llavors coneguin, no?, una família aquí. Sí, alhora també, un cop coneixen una família o venen aquí, es crea un vincle entre la família que els acull, la família que hi ha al Sàhara i el nen o nena que pugui venir aquí, que persisteix durant el temps. Vull dir, hi ha una relació... Que pot ser que tornen al cap de l'any següent, tornen amb la mateixa família, potser, sí. No? Normalment durant... són tres vegades, o així. No? Normalment sí. Són tres vegades. Sí. Tres vegades. Bueno, antigament eren cinc, però ara com que s'ha reduït, hem passat a... Per tema de crisi i tal, exactament. Les famílies, pues, moltes famílies no han pogut repetir l'experiència per problemes econòmics. Hatrami, sí. Tu ets digues. Un noi jo, sí. Que vas venir de... Jo vaig venir el 2000, la primera vegada vaig venir el 2002. Vaig venir tres vegades, de fet, però bueno, la tercera ja em vaig quedar. Vas venir tres anys seguits? Sí. On estaves? A Menorca. A Menorca, vas venir. Sí. Vaig, bueno, vaig quedar amb una família, el meu darrer any, que és el tercer, em vaig quedar amb la família a viure i me'n recordo que sí que és una experiència pues, molt diferent d'un fillet saharaui o una filleta que venen d'un desert i arriben a un lloc on hi ha piscina, platja, coses que no han vist mai, pues, és molt bona experiència. I és molt agradable i a part la família també s'ho agraeix molt perquè pues, la família participa en un projecte molt solidari, en una causa justa i a part pues, viuen una experiència amb un fillet que no coneix, arribes, no saps parlar, no saps les costums de la gent d'aquí. És molt diferent, eh? Menjar amb cullera, de fet. Doncs, clar, nosaltres allà pues, mengem amb les mans, la família s'asseuen i mengen tots junts. Pues, arribes i cada un té el seu plat, pues, és una miqueta... Ja només això és una experiència, m'entens? I clar, intentar explicar-li la... Vull dir, com se viu aquí... De fet, pues, el bo és que els fillets aprenen molt ràpid. Aprenen molt ràpid. Molt ràpid i ja en dues setmanes ja saps que el desayuno, pues mira, t'aixeques content que saps que tens que menjar. I aprens moltes coses d'aquestes, no ho sé. Bueno. Però aquí caldria marcar una cosa també, que sí. Veiem, tal com estàs comentant tu, que sempre són experiències que es comparteixen, no? Sí. O sigui, quan vas venir tu aquí, per exemple, doncs, vas veure una manera diferent de viure. Sí. Però quan, o sigui, la família que et va acollir, per exemple, doncs, va veure una altra manera diferent de viure també. Clar, alhora, clar. O sigui, és una cosa simbiòtica. No, és un intercanvi cultural, és un intercanvi cultural que
Tothom s'aprèn, vull dir, nosaltres veiem coses noves, un fillet que, vull dir, viu una sensació nova, viu coses noves, menges gelats aquí, vull dir, estàs a la piscina tot el temps, sembles un peix allà que no surts, vull dir, perquè és una cosa que no has vist mai. I a part la família, pues, aprèn coses, vull dir, aprèn sobre... pues compartir, m'entens? És donar vida a alguna cosa que diu intercanvi cultural, conèixer ja més gent, vull dir, vulguis o no, vull dir, és una experiència molt bona, vull dir, en tots els sentits. Podríem dir que és difícil adaptar-se, però fàcil acostumar-se? No, a veure, adaptar-se... No, és un fillet no té difícil. Un nen no ho té difícil, no? No. És raro, no? Perquè si no ho has viscut mai, m'imagino que la primera vegada que vens aquí deus al·lucinar. Vull dir, sí, te sents una mica raro al principi, clar, vull dir, però clar, la família d'aquí, pues, la primera intenció és, vull dir, és que te puguin ajuntar amb la família i intenta que no estiguis, vull dir, que no estiguis com apartat o alguna cosa, vull dir, perquè... És una sensació rara que tu te'n vagis als 6 anys o als 7 anys, vull dir, te'n vagis de casa teva i deixes la teva mare i el teu pare, pues, és, vull dir, l'adaptació és... Sí que n'hi ha una adaptació, però sí. no és molt difícil, vull dir, per un fillet no és molt difícil, no. Jo podria dir, per exemple, el que dius de l'adaptació, sí. Que la primera nena que vam tenir nosaltres va venir que tenia 6 anys. Sí. Bueno, la primera setmana es va passar la setmana plorant, eh? Sí, sí, clar. Li va costar molt. Però perquè el fill que tenia va tenir por. Clar, potser, no? A més, vas amb una família que no coneixes de res, no? És normal. I un cop vam haver passat els 2 mesos, que al final vam marxar molt contents, encara estem parlant ara per Facebook amb ella, vull dir, però un cop vam haver passat els 2 mesos, la meva filla, el primer que em va dir va ser, si vosaltres em féssiu això, no us parlaria mai més. Perquè vam vist el que havia passat ella per els dies d'adaptació, eh? Sí. I un cop s'han adaptat, és fantàstic. Ja està. Després... Fins i tot ja parles, ja parles. Tu has vingut a viure aquí ara, no? Clar. Jo me'n recordo també d'una d'aquestes d'adaptació, vull dir, d'aquestes situacions, que nosaltres normalment al Sahara dormim tots sota una jaima i tota la família està, vull dir, tu te mous i hi ha el teu germà, te mous aquí i està la teva mare, vull dir, estem tots junts. I aquí, com que vosaltres dormiu a habitacions i tal, doncs ja això és una miqueta complicat per un fillet, pot ser que s'adormi sol. I quan s'aixeca no n'hi ha ningú. Però clar, això és amb el temps, ja t'acostumes, vull dir, veus, i això vulguis o no també que és una... Pues ja estàs visquent una altra vida, unes altres coses, costums que té altra gent que tu no sabies. De fet, és bo, vull dir, dius, mira, aquí la gent té moltes privacitats amb les seves coses i cada un... És molt diferent, però, dir, és diferent, és una cosa que tu aprenguis, vull dir, no... Vosaltres, ara ja està obert, no? Hi ha la gent que vulgui inscriure's i ho poden fer ja, no? Sí. Què ho han de fer, dirigir-se a vosaltres? Sí, dirigir-se a la Croix amb el Sàhara, que tenim una plana de Facebook i que alhora també podrien trucar al telèfon 676-86-3544. Vale. Jo us agraeixo moltíssim que hagueu vingut tots dos, que ens hagués explicat la teva experiència, perquè ara mateix és que jo vull que quedi clar que vas venir durant 3 anys, 2 mesos, sí. I ara has vingut a Olot a viure, no? Sí, a viure. Fa 3 setmanes que estic per aquí i, bueno... I t'agrada aquí? Sí, això és un poble que m'agrada molt i... Està molt animat. Jo pensava que era un poble més petit i quan vaig arribar, pues, hòstia, n'hi ha molta gent, està tot el temps, vull dir, al carrer i s'està bastant bé. Però tu tens contacte, oi, amb la teva família biològica? Sí, vull dir, jo tinc la meva família. Jo vaig sortir de Menorca perquè a Menorca ja s'estudia fins al batxillerat. Després ja del batxillerat te tens que sortir o anar a Barcelona o a Madrid i em vaig anar a Madrid a estudiar. I, bueno, ara, pues, vinc aquí i el català encara... El portes sí, molt bé, fa molts anys que no parlo català i m'acosta una miqueta. El portes molt bé. Però, bueno, ja estem amb el Sàhara i ja tornem amb l'acció de poder acollir famílies, no? Intentar que les famílies s'interessin per al projecte. Qualsevol família que estigui interessada... Que es posi en contacte amb vosaltres. Per això ho fem. Nosaltres volem ser una finestra oberta perquè la gent sàpiga què és aquesta experiència, que hi ha aquesta associació, que hi ha aquest projecte i que... Que hi ha aquesta gent que està darrere d'això. Mireu els nois que estàs molt content i que estàs molt feliç i que dones les gràcies, segur, que existeixi aquest tipus de projectes.
Gràcies a tots dos per haver vingut, per explicar la vostra experiència, per ser aquí, per tot. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per deixar-nos venir. No oblideu que si voleu apuntar-vos podeu posar-vos en contacte amb aquesta associació. Moltes gràcies. Nosaltres ara seguim i parlarem del sismògraf. Serem amb la Lu. Sismògraf, perdó. El que passa després del sismògraf, la primera rèplica, i serem amb la Lu, la seva directora.